Doncs vinga, saludem a aquesta hora del matí el regidor portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya, primer tinent d'alcalde i regidor d'Esports, Educació, Sanitat i Salut Pública. Què tal, Xavi Paz? Bon dia i bona hora. Molt bé, molt bon dia, Oriol. Aquestes últimes hores molt intenses i justament amb el regidor com a protagonista, primer parlant de sanitat i la Setmana del Cor, i després parlant de la Festa Major, de cultura, Festa Major que es presentava ahir a la tarda a la Federació Obrera, i que podem parlar-ne uns minuts. Per cert, alguna gent que ja ens pregunta quan podran tenir el programa, m'imagino que aquesta mateixa setmana, no? Ara mateix sortia de Can Ametller i ja estaven arribant tots els programes a Can Ametller, des de ja entenc jo que els començarem a repartir, per tant començarem la repartició al llarg d'aquesta setmana, evidentment, els tenim des d'ahir mateix, ahir els presentem públicament, dir també per això que, tot i que hi hagi molta gent que esperi tenir el programa en format paper, que és el clàssic, doncs també està accessible ara mateix ja a la web de l'Ajuntament, que per tant també és un altre canal pel qual doncs, pot saber i pot estar al cas i al dia de totes les activitats de Festa Major. Molt bé, una Festa Major que ens explicaven ahir, entre altres coses, més activitats i més descentralitzada, per tant consolidant espais que ja es van provar l'any passat i anant cap a altres barris més enllà del centre-vila. I jo diria més per tots els públics també, perquè hem obert també doncs això, activitats més per tots els públics, no tan fonamentat en el que era l'esquelet o l'essència de la Festa Major, doncs com podien ser els concerts a les nits o les activitats de foc o les activitats tradicionals com els gegants, sinó que a més també doncs, hem omplert el que consideràvem que a vegades ens quedava amb una mica de discontinuïtat algun dia, hem ofert alguna activitat infantil de més, evidentment, i també, com molt bé dius, i és l'essència, doncs consolidem aquesta proposta musical en el barri de la Granja, consolidem aquestes exhibicions en el Parc de la Mariona, en el Parc Pont de la Cadena, i també oferim enguany doncs, aquesta exhibició de dansa urbana el dissabte 1 d'octubre a la tarda en aquest espai del Parc de la Mariona. Per tant, doncs, amb moltes ganes de veure aquesta Festa Major, que s'ha preparat, com deia jo ahir, amb molta il·lusió, amb molta feina, molts equilibris, i que estem molt satisfets del programa complet, il·lusionant i festiu que ens ha quedat. I parlàvem de la descentralització, però si parlem del centre-vila, consolidant un espai doncs que ja de per si té molta atractivitat, que és el Pati del Palau, es farà en aquest cas el Pati de Festa en col·laboració amb l'Ateneu Molei. Xavi, això sí que és novetat. Jo també voldria destacar aquí que, doncs, escolteu, sabeu que l'Ateneu Molei és una entitat que en aquest sentit doncs, ha anat consolidant moltes activitats i tenia un paper preponderant, important a la Festa Major, i en aquest cas doncs, ens vam reunir. Jo crec que partíem d'anàlisis molt semblants, des de la perspectiva, per exemple, d'analitzar el final de festa de l'any passat i d'analitzar doncs, algun dels espais i de les ofertes que es podien complementar, i escolteu, ens hem posat d'acord, ells també han fet els seus debats, de mirar de traslladar part de l'activitat que ja es feia a la plaça de l'Església, traslladar-la en aquest pati de Palau, que anomenem per la Festa Major Pati de Festa, i complementar-lo doncs, amb aquestes activitats musicals de petit format, doncs, que ens complementin en aquells espais, doncs, que si algú volia sentir música i un cop ha vist, per exemple, la sortida del Camell, doncs, entre la sortida del Camell i el mateix dissabte i a l'inici del concert de nit, doncs, que pugui estar tot compartint doncs, algun mus, algun entrepà o alguna oferta gastronòmica que hi hagi a l'entorn, doncs també pugui gaudir d'aquest espai de música. Per tant, més enllà de consolidar aspectes com el cinema a la fresca, que es va introduir l'any passat i aquest any el mantenim, i per tant insistim satisfets perquè també inclús el centre del poble el descentralitzem, diguéssim, per tant apostem per la plaça Llibertat, que de moment és aquest escenari que ja tenim absolutament consolidat, i apostem també per aquest nou espai com és el Pati de Palau. Una Festa Major amb un pressupost, ens deia ahir el regidor de Cultura, amb uns 120.000 euros aproximadament, amb una vall, tot i que ara mateix encara, evidentment, s'ha d'acabar de concretar com s'acaben de, diguéssim, incorporar totes les despeses, però aproximadament és similar a l'any passat, són pressupostos que no s'incrementen, que és el que més o menys anem disposant els darrers anys. Molt bé, oficialment anunciada del 28 de setembre fins al 2 d'octubre, però amb molts actes ja aquest cap de setmana, però també veiem el cap de setmana posteriori, és a dir, que pràcticament s'acaben sent 3 caps de setmana intensos.
intensos. Bueno, i tot el que hi ha entre setmana, no? I per tant això sí que segurament ens comportarà alguna novetat per l'any que ve d'aquesta reflexió que estem fent, no? De la consolidació d'aquest cap de setmana previ, que ja el propi Ajuntament va apostar per aquest cap de setmana, ara ja fa 4 anys, quan va traslladar la cursa de Sant Miquel el diumenge anterior. Aquí també s'han consolidat totes aquestes activitats, diguéssim, de coneixença del que són el bestiari de foc que tenim a Molins de Rei, i clar, evidentment venim d'uns anys, d'uns 4 anys, que s'han consolidat aquestes colles infantils de foc, que també fan que, per exemple, el dissabte previ, a festa el dissabte de sortir del camell, diguéssim, i previ al correfoc dels divendres de les colles, doncs hi hagi aquesta activitat de foc infantil. Per tant, és que, clar, amb intencionalitat, amb la participació de tots, hem anat omplint aquest cap de setmana, i el mateix dilluns, per exemple, doncs el que diem d'activitats entre setmana, tenim aquesta inauguració de l'exposició dels dracs a l'espai de la Capella, que és el que destacàvem. L'altre element, jo crec, el fil conductor que va lligant i va oferint diversa oferta en aquesta festa major al voltant de la figura dels dracs. Com sabeu, els dracs seran els pregoners, però també tenim aquesta exposició dels dracs al llarg de tota la setmana, i amb activitats i xerrades del que van significar els dracs, del seu paper a posteriori de la festa major, i després aquest concert de dissabte a la nit, el concert gran, que el farà el Sergi Carós, també en participació de gent a l'entorn de la figura dels dracs. Per tant, molt contents també que en aquest any tan especial pels dracs, aquest 50è aniversari, hagin pogut també lligar en l'entorn de la festa major la participació dels dracs i diversa activitat, també recordant la importància dels dracs en el seu moment. Parlava de la Capella, que serà un espai nou en el marc de la Sala Gòtica del Palau dels Requesens, per visitar a partir de dilluns l'exposició, que també, per cert, té també altres activitats paral·leles, que em sembla que ja seran més de cara a l'octubre, però seran unes és la setmana posterior a la festa major, rodones, fins al 9 d'octubre, que és això, són taules rodones, col·loquis, xerrades, per no només conèixer els dracs en la seva vessant musical, que és el que segurament farem al llarg de la festa major, sinó també per conèixer i difondre el que va ser el seu paper actiu doncs en la reivindicació dels drets a Catalunya, en la reivindicació del català, en el paper de normalitat que havia d'assolir el poble de Catalunya, i que en aquest sentit doncs, jo crec que hi va haver molts actors, molts protagonistes, i de la mateixa manera que no hem de restar mèrits a ningú, també els hem de posar una figura com són els dracs, que en el seu moment segurament Catalunya no ha estat, i Molins de Rei no ha estat del tot just amb el seu paper, i per això el seu paper i la importància d'aquests actes al llarg d'aquesta festa major. I dèiem al pati del Palau dels Requesens, protagonista l'altre dia de presentar aquest estudi previ a la rehabilitació de la façana del Palau dels Requesens, que era un objectiu dels dos partits que conformen l'equip de govern. Recordo una visita de l'eurodiputat Javi López per part del PSC en el marc de les eleccions municipals, perquè això també tindrà molta importància als fons europeus a l'hora de poder finançar, no, que els fons europeus tinguessin fons, i nosaltres en aquest projecte, i per aquest projecte, entenent la seva simbologia i la seva importància més enllà de Molins de Rei, doncs escolteu, cercarem fons econòmics de totes les administracions, i per tant a partir que tinguem doncs aquests documents, a partir que tinguem ara era un estudi previ, clar, doncs és el que hem d'assolir. És que segurament haurem de buscar diners inclús perquè ens redactin el projecte executiu, i això és el que vam estar parlant l'altre dia inclús amb la pròpia Diputació de Barcelona. Per tant, sigui Diputació, sigui Generalitat, sigui l'Estat, sigui els fons europeus, anirem a tothom explicant el nostre objectiu, explicant el que ha de ser evidentment un objectiu a llarg termini, i que anirem fent a mesura que puguem dedicar-hi diners. Jo crec que en això és important, primer, la recuperació de la capella, que ja hi van iniciar governs anteriors i que l'hem fet efectiva ara fa un temps, i doncs aquí ja hi vam dedicar diners aquest estiu, no per fer, però si més no per netejar-la i per fer-la d'aquesta manera, podríem dir, doncs peculiar, fer aquesta exposició a partir del dilluns dels dracs. En paral·lel havíem demanat aquest consell, aquest estudi tècnic a la Diputació de Barcelona per dir, escolteu, tenim un debat intens a Molins sobre de quina manera hauríem de recuperar aquesta façana, i per tant són ells els que, aplicant tota la seva mesures i tot el seu coneixement, doncs ens han fet aquest estudi, que és molt interessant, insisteixo, i és la base a partir del qual nosaltres podem fer un projecte executiu, si més no, de la reforma del que és la façana i la taulada, que són els dos elements estructurals per tal que després hi puguem actuar internament. Però és evident que ara mateix, a partir que hem fet aquesta reforma
reforma al pati i que hem donat aquesta lluentor en el pati de Palau, doncs molts ciutadans, nosaltres mateixos, a partir que vam posar en marxa aquest pati, la mirada se'n anava directament al que era la façana, i per tant és l'element que, més enllà del valor estricte i particular del Palau dels Requesens, també té aquest valor del seu entorn i per tant del centre de Molins de Rei, i per tant aquest ha de ser el primer objectiu. Que del seu aspecte original en queda poca cosa, deien, del segle XV, Això és la conclusió, diguéssim, més general d'aquest estudi seria aquesta, que per més que volguéssim, per més que nosaltres desitgéssim i estiguéssim allò amb voluntat de restituir la façana del segle XV i del segle XVI, doncs l'estudi el que ens diu bàsicament és que per fer això ens l'hauríem d'inventar, perquè d'elements reals i que hagin perdurat del segle XV i XVI n'hi ha molt poquets, i per tant el que ens aconsellen bàsicament és això, és fer una reforma sobre la última pell d'aquestes més conservades, que és la del segle XIX, però que evidentment posem en valor doncs, aquests petits elements que encara queden del segle XV i XVI, i evidentment és normal que després haurem de fer una interpretació i posar en coneixement del que ha representat el Palau dels Requesens i les seves diverses etapes, i per tant això també és el que haurem de posar en el projecte i haurem d'executar. Bé, això passava la setmana passada, aquesta presentació, però ahir doncs, dèiem es presentava la Festa Major, però també una iniciativa que coneixíem l'any passat i que sembla doncs, que es va consolidant, que és la segona setmana del cor, Xavi, des del Centre d'Assistència Primària, amb la Regidoria de Sanitat i amb algunes activitats que veig que es repeteixen amb altres formats, però es repeteixen del curs passat, i també alguna introducció d'alguna conferència nova, no? Tal com dius, jo crec que ahir es va resumir molt bé al final de la roda de premsa. Nosaltres, Molins de Rei, hem apostat perquè una de les principals incidències i causes de mortalitat, que són les malalties cardiovasculars, i per tant en el marc d'una elaboració, com sabeu que estem fent, del Pla de Salut, i ara està pendent d'aprovació, doncs hem de les capacitats i les competències municipals és sobretot incidir en la salut comunitària i en la prevenció i en l'estímul dels hàbits saludables. Això és el que fa que ja en el seu moment Molins de Rei es va declarar i va portar a terme una sèrie d'inversions per ser vila cardioprotegida. Recordeu que vam fer una inversió al final del 2014 per tal que tots els nostres equipaments municipals i equipaments cèntrics doncs, tinguessin un desfibrilador, i ara hem de fer un pas següent, que seria arribar a poder ser una vila cardiosaludable, no? I en això és en el que estem, amb el foment d'aquestes iniciatives com la Setmana al Cor. Pretenem sensibilitzar a la població, pretenem difondre totes aquelles activitats que ja estan al llarg de tot l'any, com el programa de caminades que fem, que és la primera activitat física que tenim a l'abast tot el ciutadà i que és molt recomanable fer, i per tant l'Ajuntament hi posa mitjans també humans per guiar aquestes caminades i fer aquests grups de socialització i de prevenció de la malaltia i de promoció dels hàbits saludables. I és en aquest àmbit que també, doncs, escolteu, estem mirant de parlar també amb els restauradors de la vila per tal que realment doncs, els seus menús ens informin de quins elements són més saludables o no, i per tant puguem fer tots els passos per tal que ens puguem declarar, com dic, aquest és l'objectiu, vila cardiosaludable. Justament avui, parlant de sanitat, que es commemora el Dia Mundial de l'Alzheimer, avui 21 de setembre, et volia preguntar també per com teníem, hem parlat a vegades de l'antic CAP, de què hi faríem. S'havia parlat que una de les possibilitats és que una part hi hagués l'Associació de Familiars d'Alzheimer del Baix Llobregat. Com està aquesta qüestió? Estem en tràmits. Ara diguéssim que estaríem, no anem tan lents com la Generalitat de trigar en donar-nos i concedir-nos a l'ambulatori, que van ser 5 anys, però també nosaltres com a administració local hem de fer determinats passos, i estem en això, en permetre aquests passos a partir dels quals nosaltres puguem ofertar a les entitats de les viles aquests espais, i per tant evidentment doncs, sabem que de l'interès entre d'altres entitats de l'Associació de Malalts d'Alzheimer per veure si podem ubicar-hi un centre de dia per a aquests malalts, i estem en això. Jo espero que arribem a bon punt i a bon port des de la col·laboració no només de l'Ajuntament de Molins de Rei amb l'Associació de Malalts, en aquest cas d'Alzheimer, sinó també amb altres administracions que són les que també haurien d'ajudar per tal d'incrementar aquests serveis per a aquests malalts que al voltant d'aquest dia, no, i molts mitjans ens ho han recordat, ara mateix és de les malalties i de les
patologies doncs, que ofereix una cara humana més dolorosa segurament, i dels que a més requerim encara doncs, molta més energia i més avenços a la medicina, no? Sabem una altra causa i una altra malaltia que ha provocat molts estralls, i que és el càncer, amb tota la seva diversitat d'afectacions, però també sabem que la medicina ha avançat molt en molts tipus de càncers, que per tant ja no és el que era fa 30 anys. Malauradament això no ho podem dir encara amb l'Alzheimer. És una malaltia segurament que ens ha impactat encara molt més recentment, perquè entre altres coses deu a l'envelliment de la població, que és el que s'ha produït darrerament, i per tant la medicina va un pèl més endarrerida que amb altres patologies, i per tant requerim posar tots els mitjans i estimular també en aquest sentit els recursos econòmics perquè avanci aquesta investigació. Bé, i impactats ens vam quedar tots plegats al conèixer la notícia el cap de setmana del traspàs d'aquest jugador del Molins de Rei Club de Futbol, dolorosa notícia. Xavi, també com a regidor d'Esports m'agradaria conèixer també la valoració o comentari a fer al respecte d'aquesta notícia que no haguéssim volgut haver de donar mai. Doncs mireu, jo crec que aquí crec que és una fatalitat, i que és una desgràcia que, com molt bé dius, no l'hauríem de viure en cap moment, però que també jo crec que en aquest cas hauríem de respectar a la família i ser molt acurats, i aquí sí que apel·lo a la responsabilitat, evidentment, de tots els mitjans de comunicació, de com transmetem la informació, perquè a mi, a partir de determinada interpretació del que va passar, m'ha sobtat molt alguns comentaris que, sense tenir i haver parlat ni amb els que estaven en aquell moment en el camp i van ser els actors principals de com s'havia de resoldre, doncs aquestes lectures que si tot ha estat causat perquè doncs, un mitjà mèdic ha trigat una hora en arribar al camp. Jo crec que quan es coneix ben bé la història, jo crec que l'última de les lectures que s'hauria de fer és aquesta, i per tant la que s'hauria de fer és que realment doncs, a vegades també les fatalitats passen. Pel que jo conec no hi ha hagut cap, en aquest cas podríem dir negligència mèdica, ha estat realment i això també hem de ser coneixedors que pot passar, fatalitats i aconteixements doncs, que ningú es vol, però que la medicina, que ara parlàvem dels seus avenços, a vegades tampoc és capaç de diagnosticar en el 100% d'ocasions, ni tampoc, evidentment, tractar en el 100% d'ocasions. Per tant, jo des d'aquí ja ho vaig fer divendres, vaig tenir ocasió de parlar amb els representants del club i també amb els pares, perquè m'hi vaig acostar al tanatori, en aquest cas doncs, acompanyar el club, acompanyar els amics que ho estaven passant molt malament, perquè quan arribes a uns jocs aquests estàs acostumat a veure gent més gran, però no tot el grapat de gent jove que hi havia, i evidentment els familiars i els pares que, doncs bé, els hi ve ara mateix, per desgràcia, una trista realitat que és l'absència del seu fill. I la vida són contrastos, i ja que parlem d'esports, el dilluns rebíeu a l'Ajuntament a Noelia Caballero, que es proclama campiona d'Europa sub-17, correcte. Sub-17 en les 3 modalitats. Sub-17, efectivament. Entreguen 3 medalles, sí, en el que és l'arrencada, en els 2 temps i en la classificació olímpica, i totes 3 les va guanyar. Bé, jo felicitar-la, no? Felicitar-la a ella i tot el que hi ha al darrere, sí, que és l'entrenador, és el club, són els responsables federatius, i és sobretot també jo crec una família, en aquest cas, normalment quan hi ha èxits d'aquest tipus és perquè al darrere també hi ha una família que sap ponderar, que sap moderar, que sap estar en els moments dolents, i que per tant en aquest cas doncs, la Noelia, que tampoc ho havia passat molt bé aquest any perquè havia anat al CAR de Sant Cugat i doncs bé, no va ser una experiència tot fructífera que hauria d'estar, després va fer un pas enrere que li ha representat anar 2 passos endavant de si aconseguir un dels somnis que tenia, o si més no avançant el somni que té, i que s'ha estat campiona europea sub-17. Jo en aquest cas només que dic felicitar-nos jo crec tots col·lectivament, perquè a més la darrera preparació per aquest campionat l'ha pogut fer en unes instal·lacions pels quals aquest Ajuntament hi va apostar seriosament, i per tant jo crec que això doncs, certifica també en part doncs, jo crec que la política esportiva que estem seguint aquest Ajuntament, i que ha de continuar evidentment amb l'assoliment d'altres equipaments esportius per la vila. Bé, doncs fins aquí l'espai de preguntes del Partit dels Socialistes de Catalunya amb el seu regidor portaveu i primer tinent d'alcalde, en Xavi Paz. Xavi, moltes gràcies. A vosaltres. Fins la setmana que ve.
que podrem ja parlar de com ha anat la cursa a Sant Miquel, per exemple, i totes les activitats d'aquest cap de I jo setmana. des d'aquí, si potser si algú encara està despistat i no s'ha inscrit, aprofitar que s'inscrigui, encara que sigui de darrera hora, per aquesta cursa a Sant Miquel i per començar a viure els primers actes de Festa Major. Perfecte, que vagi molt bé.